Hola a tothom, benvinguts a Adolescents i Cat. Avui segon episodi de la temporada. Què tal, Juliana, Joan, com esteu? Good. Jo només cal que em miris bé la cara per veure que estic fatal. Però no passa res. Joder, no estem millorant gens. El canvi de temperatura no us porta bojos. A mi em porta... Jo estic refredada, malament. Oh, mireu què hi ha, nois, mireu què hi ha. Sengeu la càmera, així li dieu hola, si voleu. És la Cali? Sí, la Cali! Cali! Hola! Soc la Cali! És supermona! Sí. És el gat més maco del món. És supertigre. Que cuqui. Bueno, Juliana, potser no fas mala cara, però aquest jerseiet rosa és ben bonic, eh? Sí, eh? Va ser una feina. On és? On te'l vas pillar? Decathlon, nena, a l'apartat de golf. Mono. Hòstia! Molt bé. Som-hi. I parlant d'outfits, Joan, tu què? La mateixa roba que ahir? A veure, és que és xulíssima aquesta samarreta, vull dir... I a part... Sí, és la mateixa samarreta, però perquè és que aquests són de cotó orgànic i no les pots rentar gaire, m'entens? Sí. I tampoc, si viviu en una societat on sembla que si no portes roba nova cada dia o roba neta cada dia, és ui, no passa res. I si no has suat, no passa res. Clar, hòstia, vale, és que no vale, cada dia de canviant. Això és una, jo ara, les meves glàndules sudoríperes treballen bastant eficaçment, llavors jo a l'estiu porto la roba, què, una tarda, i tinc la necessitat de rentar-la, perquè... Tu no t'has brut, no? Dic... Sí. Clar, però ara ja fa més ras que long, ara ja és diferent. Mm. Però jo, com que no tinc pràcticament massa, saps? En el meu cos no suo clar. Gaire, no hi ha gaire no a suar, no es cansa movent-se, saps? En fi, la notícia d'avui. Aquestes són les estrelles de TikTok que més guanyen. Entre parèntesis, per sobre del milió de dòlars. Esteu preparats? Abans que llegeixi una mica de notícia, vull que dieu més o menys quant creieu que cobra la persona que guanya més diners, ha guanyat més diners en un any gràcies a TikTok. Jo sé que hi ha uns fotògrafs catalans que viuen a Navàs que van guanyar com una espècie de subvenció de TikTok que té per creadors que eren 60 milions! Què dius? És mentida, això. No, això ho he vist. Que sí, claro, que és mentida. Que no són 60 milions d'euros per aquests nois, segur. Bueno, ja ho veurem. Segur. Fake news. No sé, molts diners, però perquè, a veure, a mi com a mínim no em sorprèn que algú amb xarxes socials, amb molts seguidors, faci molts diners. Vull estar al 2020. Clar, totalment. Totalment. I em sembla, Juliana, que això que has dit, aquests germans de Navàs, es tracta d'en Qualitic, no? Que fan exacte. Contingut fotogràfic i es van fer molt famosos per al seu behind the scenes, és a dir, pengen la foto i després el procés creatiu que s'ha arribat per tal de tenir aquella foto sí. Que té poca edició i simplement és magnífica, és tot creativitat. Vale, Juli, un momentet, ja sé el que deies tu, hi ha una notícia fantàstica del CCMA, dos germans de Navàs entre els primers que cobraran els seus continguts a TikTok i hi ha una subvenció de 60 milions d'euros, però no és per ells, no és per ells, és per tots els de TikTok. Una cosa europea, crec. Com ens venen els titulars? Clar. Bueno, el que dèiem, les persones que cobren més al TikTok. La primera persona és la Addison Rae Sterling, que cobra ni més ni menys que 5 milions de dòlars entre el quan juny de 2019 i juny de 2020, un any. Molto diner. Molto money, però bueno, que no ens sorprèn, vull dir que hi ha penya que fa milions d'euros cada dia i no sap què, perquè són milionaris d'aquests, saps? Vull dir, qui més? Especulació. En segon i tercer lloc tenim a dues germanes, les germanes d'Amelio, la Charlie i la Dixie, que respectivament tenen 4 i 2,9 milions de dòlars. Ui. Molt fort. És a dir, entre les dues germanes quasi arriben als 7 milions de dòlars. Heavy. Però tenen un compte conjunt o com? No, cadascú té el seu perfil i només dic que la Charlie d'Amelio és la persona amb més seguidors del TikTok. Fort. I si us dic la seva data de naixement, flipareu. Digues, estàs de naixement i quants seguidors té l'Ongli? Vale. Ara mateix, ella és del 1 de maig del 2004. Quin mal fa això, tu, quin mal fa. Vale. O sigui, però si és va del la primària 2004... encara. No ha començat ni l'ESO. Exacte. Que hell. I quants seguidors fort. Té? Té 86,1 milions de seguidors. Estem creant un monstre. Devastat. Jo crec devastat. És quasi dues Espanyes, eh? Literalment és fortíssim. Hòstia.
És molt fort, és molt fort. Què més? Quasi 7 milions entre les dues setmanes. Tenir després en Lauren Gray, que té 2,6 milions de dòlars, i finalment en Josh Richards, que té 1,5 milions. Déu-n'hi-do, també. Vale. Va, poc, em sembla poc. 1,5 milions. Va, venint del que ens has dit... Què faríeu vosaltres amb un milió de dòlars? Jo no sé ni què es pot comprar amb un milió de dòlars. Jo soc d'aquella gent a qui m'ho has d'explicar com amb cotxes. Rotllo, quants cotxes em puc comprar amb un milió de dòlars? Cotxes estàndards, un cotxe d'una família mitjana, normal. Jo, masses, Juliana, masses. Jo ara mateix crec que l'únic que... O sigui, segurament faria moltes coses dins d'aquests diners, però l'únic que faria, així com... El primer seria comprar-me un cotxe guai, que pogués entrar a Barcelona quan volgués. Però poc més, vull dir, tinc moltes... Tinc tot el que necessito, pràcticament. Vaya tio. Aquest tio és el és la imatge del privilegi. Però estaria molt més tranquil amb un milió d'euros, eh? Sí, això ho té, la tranquil·litat te la dona. Seguiries treballant amb nosaltres, Joan, amb un milió d'euros? Sí. Si no, sí, què fas, l'on? T'avorreixes com una hòstia, que... si no. Clar. Molt bé. La gent rica. Bueno, i com es, com es guanyen diners a través de TikTok? Doncs TikTok, igual que Instagram, es guanyen diners en principis per publicitat, òbviament igual que Instagram, i també, sobretot, hi ha una marca que inverteix moltíssim, és Chipotle. Chipotle? No sé si sabia. Sí. Chipotle? Inverteixen molts diners. Sí, i Sony també, i Revlon, que no sé quina marca és, Revlon, la coneixeu vosaltres? No. Jo és que després de Chipotle em sona tot raro. Sabeu que hi ha un xile que es diu Chile Chipotle? Apa! Que és això? El Chile Chipotle se ha dejado madurar hasta hacerse chico, para después ahumado y aliñado. Molt Chile bé, Chipotle. Joan. Molt bé. És que és això, és la salsa Chipotle, o sigui, és tal qual a la salsa de Chile, sí. Vaja. I la marca aquesta que us he mencionat ara es tracta d'una marca de cosmètica, que també inverteixen molt perquè, òbviament, el que ven d'aquestes persones, a part del seu gran número de seguidors, és la imatge. Completament. Com tot, vaja. Sí, bueno, així que... Tots aquests tiktokers que has dit, jovenets amb milions de seguidors i milions d'euros, segur que no hi ha cap que sigui guenyo, per exemple, o que sigui, no sé, que no sigui el que vindria a ser guapo, saps, per la society. Exacte. Exacte, però perquè això és el que ven. I estem en una societat que el que ven és això, i si ven i genera calés, doncs tiren endavant. Ai, sí. I que TikTok són molt així. Vull dir, la majoria d'estrelles de TikTok i de xarxes socials són gent que és atractiva, però TikTok encara més. Exacte. I seguint per la mateixa línia i parlant d'influencers, hora de portar la secció de la nostra influencer preferida, la Juliana. Juliana, bona tarda, què tal? Bona tarda, segueixo igual que fa 8 minuts quan hem començat el programa, però molt més emocionada, perquè és el moment que em toca parlar a mi, monòleg. I a més em toca parlar d'un dels meus temes preferits, que és el famoseig. Perquè si una cosa ha passat aquest estiu és que les influències han hagut de fer moltes coses per no estar avorrides, perquè ja no han pogut fer els seus viatges espectaculars a les Maldives o a Hawaii. Llavors han fet altres coses. Per exemple, la Maria Pombo, que ja sabeu que jo estic obsessionadíssima amb ella, ha fet una cosa que és, bàsicament, estar embarassada. Que pot ser Maria una activitat... Maria Bombo. Pot ser una activitat que no porta gaire feina, però ojo, perquè sí que em porta. I s'ha passat tot l'estiu fent-se selfies a la seva platja de Santander, on ella sempre estiueja, ensenyant, presumint, això, el seu bombo, el seu bebè. Ella està gairebé de 6 mesos, val? Doncs aquesta és la panxa que té. Molt fort, nois. Home. Molt fort la panxa de Maria Pombo. O sigui... És que jo estic més o menys allà, eh? Clar. Jo estic allà de panxa, eh? I jo no tinc gaire panxa, eh? Vull dir, jo... Tu ets molt prim. Que vull, jo no. Vull dir, que jo podria... Bebecito. Exacte. Doncs tot l'estiu... Joan, crec que no és la millor persona per parlar de físic tenint en compte que estàs prim. Vull dir, si dius de mi que estic una mica més... Long. Què vols dir? Tothom està més gras que la Maria Pombo embarassada. De fet, jo tinc una imatge que comparteixo aquí en exclusiva de jo una nit d'aquest estiu, després d'haver menjat, atenció, literalment, una sopa de gazpacho i una truita a la francesa, que estava així. Aquesta és una tia embarassada de 6 mesos, no les fotos que hem vist de la Maria Pombo a la seva platja de Santander. Nois, és molt fort aquest... Li sortirà un bebè minúscul. Però, Joana, també és molt fort la de gazpacho que ingereixes tu en època estiuenca.
Sí. Vull home, dir... per generar aquesta panxa... S'hauria de comptabilitzar, vull dir, és molts fort. Litros, Juliana, molts litros. Molts litros, molts litros. En tot cas, la Maria Pombo, això, pobreta, no ha fet res més que fingir que està embarassada, aparentment ha de tenir un bebè, però clar, ja ho veurem, perquè de moment en aquesta panxa, o sigui, no hi cap, mira, de moment el bebè no hi cap. Mira, ja i aquesta gent també, aquesta gent d'així, hi ha molt bebè que, m'entens o no? Sí que t'entenc, sí que t'entenc. En que allò que dius, pum! Joan, sisplau, eh? Un altre influencer que ha hagut de buscar-se un plan que no fos anar a les Maldives és la Jere, no sé si la coneixeu. És una noia trans, que és bàsicament la influencer trans d'Espanya, i aquest estiu s'ha operat. És literalment com la seva 27a operació. No sé si l'heu vist algun cop. Sí, el TikTok és famosíssima aquesta. De debò? La Jadet, el TikTok, sí, sí. Doncs no ho sabia. Doncs aquí tenim una foto d'ella abans de la seva darrera operació. Ja es veu que ja està operada aquí. Vull dir, aquí ja s'ha fet com coses. Coses de la cara i els llavis i no sé què. Però és que després de les operacions que s'ha fet aquest estiu està així. Oh! Molt fort. És guapíssima, eh? És molt guapa, és molt guapa, però clar... No li vull treure mèrit, però jo també seria molt guapa si hagués passat per 60.000 operacions estètiques. Ja ho diuen que els rics sempre són guapos. Sí, però a mi, mira, a mi no m'agrada, eh. Però perquè, Joan, tu ets un hippie que t'agraden les dones així... Bueno, sí. Tothom té gustos diferents. Sí, mi no... Em faria com coseta, saps? Però bueno... Jo crec que és molt guapa i estic molt contenta que hagi pogut fer les operacions que amb ella... Ha fet un glow-up bastant... Sí, sí, totalment. Per cert, vull fer un incís i és que m'he confós, vale? no és la Jedet la que està al TikTok, sinó la dels Estats Units, que ho peta molt, ara no me'n recordo com es diu. El Jeffrey Stats? No, l'altre, un altre. Bueno, em sona un altre, però bueno, da igual. En parlarem un altre dia. Sobre, seguint amb la línia de belleses normatives, gent que supera per semblar més això, més, bueno... el que sigui, la Paula Gono, la nostra amiga. Oh, hombre, no, amiga del programa. No parla d'ella, amiga del programa, exacte. Oh, i nostra personal, també. Oh, home, la Paula. Com hem rigut aquest estiu amb la Paula. Com hem rigut. Doncs la Paula aquest estiu s'ha dedicat a fer una cosa que jo crec que la intenció de darrere és boníssima, que és que ella intenta fer veure als seus seguidors que el que es veu a Instagram no és la realitat. I penja una sèrie de muntatges on se la veu a ella amb la foto que ha penjat original, on surt guapíssima, on posa espectacular, i la foto fail al costat, la foto de... alguna de les que ha tirat en la mateixa sessió de fotos i que no ha sortit tan bé com ella esperava. I amb això, ella el que pretén és que els seus seguidors de 13 anys vegin i siguin conscients que el que ella mostra a les xarxes està manipulat d'alguna manera i que no sempre s'està perfecte. Però... No us creieu malgrat, res, nens. Malgrat les bones intencions de la Paula i que jo aplaudeixo des d'aquí, no fotem, companya. Aquestes no, fotos, vull dir, si que només surts una mica genya, que segueixes tenint un cos supernormatiu, que segueixes sortint estupenda la foto, que no fa gens de vergonya penjar aquesta foto a l'Instagram. No surt fea, surt gamberra, i gamberros, per tant, que et digui, podem fer-ho tots, saps el que vull dir? És una forma de dir, chicos, set vosotros mismos, no sé què, home, pues amb aquest body jo també voldria ser jo misma, m'entiendes? Clar, Paula, l'únic que ha passat és que no has acabat d'obrir els ulls del tot, no passa res. Això no deixa de ser menys normativa. I és aquelles fotos que et fan molts frames i un d'aquests et surt amb els ulls semioberts o amb una pose, però que, em perdó, però jo la trobo guapíssima en tots i ja m'agradaria sortir a les fotos com surt ella, segons ella, malament, m'entens? Exacte. Però, quin escàndol. Ai, però bueno, això és el que han sobre... els nostres influencers, nois. I a sobre és com un rotllo, mira lo bona que puc estar només que obrir els ulls, m'entens o no? Sí, totalment, sí. Totalment. Sí. Però res, respectem la seva feina, de totes maneres. De la Paula, de la Jerez i de la Maria Pombo. Gràcies per compartir el vostre embaràs, les vostres operacions i els vostres fails. És exactament el que necessitàvem durant aquest estiu de pandèmia, companyes. Des d'aquí les convidem al programa, quan vulguin. Exacte. Són més que benvingudes. I Juliana, moltíssimes gràcies per aquesta secció i mantenir-nos informats sobre tots aquests famosos i el que han fet amb la seva vida. A tu, guapo. Fins una altra, Juliana. Seguim Adolescents i Cat i donem la benvinguda a una nova seccionista. No sé si la coneixereu al TikTok, però es tracta de ni més ni menys que Gemeta la Divina. Hola, Gemma, què tal? Hola, molt bé, molt bé. Bé, pues, nerviosa? Bueno, una miqueta, no? El primer cop sempre
una mica de nervis. Gemma, el dia que ja no tinguis nervis, deixa-ho. Perquè és que ja. A la feina sempre has de tenir una mica de nervis. Sí. Presenta't. Bueno, jo sóc la Gemma. Per la gent que no et conegui. Sóc la Gemeta la Divina, més coneguda. I sóc TikToker. TikToker catalana. Vaja. Sóc la representació del TikTok. Aquí, adolescents i cat. Terrible, això, Gemma. És una bogeria. és bogíssim, realment. I quin tipus de contingut fas al TikTok? Jo faig... Vale. Jo sóc CEO de fer traduccions de cançons al català. Molt bé. Cançons de reggaeton, cançons de... una mica de tot. Super. Ens agrada. És exactament el contingut que volem quan estem a TikTok. Almenys jo, personalment. Sí, jo també, la veritat. I tant molta de gent. Tant de bo més gent ho fes, però... No. Imagina que portes una mostra, no? Que ens vols cantar alguna cosa. Ara us portaré una petita mostra perquè... Pels que no em coneixen, saps? Que em vagin coneixent una miqueta. Com a introducció, em sembla molt bé, Gemma. Com a introducció. Esteu readies? Sí. Estem readies. Vale. Ahí ja voy. Estic nerviosa de veritat, eh? Quina cançó serà? Ah! Purpurina, la millor cançó del món. Que ella ha de ser el meu xicot de per vida. El veig pel carrer i m'encanta com camina. Bulles ni fa el seu cos i vull xupar la purpurina. Ell és l'addicció com si fos cocaïna. Tombat al meu llit gairebé no el puc veure. M'he passat bevent i no sé si té més de 30. El veig que està molt bo i no li poso problema. Agafa un extintor que la Gemma es crema. Vaig a poc que tampoc li vull fer mal. Crec que ell m'estima, crec que s'està pillant. Parlo de l'amor, jo sóc la propietària. I a veure si et depiles, nen, que sembles un os panda. I amb oli corporal, nen, tot et rellisca. I tu tens el teu Insta que sembla una revista. Posa't a la llista, no sóc egoista. Aviam, mola el teu rotllo de mentir un futbolista. Ei, Carnaval! I això ha sigut una petita mostra. Estic en xoc completament. Quin escàndol, aquesta versió et proporina en català, eh? I, se'n parla de lo bona que és. Què us ha semblat? A veure, què us ha semblat? He fet jo la meva versió. Xoc. He fet la meva versió. Em sembla espectacular, home, Gemma. Per crec què? Que això s'ha de tirar a aquest cover, l'oficialitzem i la tirem a Adolescents i Cat perquè és boníssima. 10 de 10, que... la traducció molt ben feta, molt ben quadrada amb els ritmes i amb la melodia, tal com havia de ser. I a més, això que ja he dit, m'ha agradat molt el detallet de com has canviat el gènere de la cançó de cop i volta i ja no és un noi que parla d'una noia, sinó una noia que parla d'un noi. Clar que sí. M'agrada molt això. Home, si els tios poden parlar així de les noies també podem parlar així dels tios. Molt bé. Sí, senyor. Molt bé, Gemma. Ens agrada aquest contingut. Gemma, i sempre ens portaràs cançons? Bueno, a veure, jo cada setmana intentaré portar-vos una traducció. A la meva secció cada cop innovaré més. Ja veureu que us encantarà. Uf. I, a més, per acabar-nos, per divertir-nos una miqueta, doncs us portaré coses, personatges que trobi jo per TikTok, tendències, que vegi que és necessari comentar-les. Ah, em sembla molt bé això, perquè, tia, jo estic tan desconnectada de TikTok últimament, perquè era tan addicta, però tan addicta, rotllo, d'anar a dormir tardíssim, de no poder fer qualsevol... És que tot el rato estava mirant TikTok i vaig dir, he de treure'm aquesta aplicació perquè m'està consumint. És com droga, és que és com droga, al final. Literalment, però per això me'l vaig treure i ara estic super desconnectada. Sí, sí, sí. Terrible. Vull dir que mira molt bé això. I què ens portes avui? Avui us porto breument, perquè avui ha sigut una mica de presentació, doncs us porto un noi, vale, que m'ha estat sortint bastant la setmana passada a la pàgina del Per a Ti, que es diu Harry Tate, és aquest d'aquí, el que veieu. Doncs, boníssim! Aquest tio, vale, com veieu a la descripció, ell posa que és el Vibe King i bàsicament es dedica a vibejar tot el que li demanen, és a dir, ell es fot al carrer i li diuen vibe without arms, o sigui, balla en plan mou-te sense braços, i el tio es fot enmig del carrer
però que té un flow de la hòstia i es pot avallar. O sigui, no fa llàstima. No. És de riure. No. Ho mires i està ballant sense braços i tot i així dius, uau. Sí, no fa llàstima. Mira el vídeo que fliparàs, de veritat, és increïble aquest home. El veus pel carrer i dius, em vull casar amb tu, sí. Que bé et mous. I a més és molt conegut pel cabell aquest que té, modo escarola, saps? I les ulleretes d'aquestes petites que dius, és que és un personatge, sembla que porti una màscara, saps? Que potser se la treu i és una persona diferent, no ho sabem. Queda en dubte, això ja. Quin escàndol, eh? Molt bé. És un escàndol, és un escàndol. I a l'home aquell xinès... M'encanta com li rebota la perruca. Sí, és que és magnífic. He de confessar que m'agrada una mica, eh? Vull dir-te, que no li diria que no. Té rotllazo, Juli. Té rotllazo, sí. Sí. I té 18 anys, per això, eh? O sigui, compte. Això, gent, m'has de veure abans d'aquesta... És una mica càrcel, eh? No puc fixar, hi ha nens de 19 anys. Això seria una mica càrcel, la veritat. Home, sí. És que, per favor, Gemma, a la pròxima avisa'm de l'edat abans, per favor. Vale, jo t'ho dic, tranquil·la. No, 18 es pot, 18 és legal. Sí que es pot, però jo ja estic... Juliana, tens 21, però, no passa res. No, porto una Verge de Montserrat penjada del coll, estic a un altre nivell, jo ja no em puc embolicar amb més de 18 anys. Però sembla més gran, no passa res. Sí, això té raó, Gemma. És d'Austràlia, però, eh? O sigui, el tens una mica llunyet, però bueno, ja faríem. Moltes gràcies, Gemma. Boníssim contingut, esperem la setmana que ve amb molts més vídeos i més tiktokers que ens portis i més traduccions i una altra cançó, més traduccions sisplau, que aquesta de veritat m'ha encantat. Home, bueno, Gemma, fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve. Recte final d'Adolescents i Cat, Joan, ens portes la teva secció, què tal? Sí, avui porto secció doble, que diguéssim. Doble? La primera és una cosa que no tenia contemplada, però és que ha arribat de nou al meu dispositiu mòbil i penso que s'ha de comentar, ja que en Roger no està entre nosaltres, a nivell de vida sí, segueix viu i contentíssim, però amb el programa no, però en Roger s'ha convertit en una estrella més del que ja havia arribat a ser mai, perquè ja té clubs de fans a l'Instagram i m'agradaria repassar algunes de les publicacions que té fort, la conta fans Roger Carandell. Comencem que no l'hem creat nosaltres. No. I jo quan ho vaig veure em pensava que ho havia fet la Juliana. Em perdó, eh? Tothom, molta gent s'ho va pensar i no. Ojalà hagués tingut aquesta idea meravellosa. Però és que mireu aquesta fotografia. Quin somriure del Roger. Mireu tots aquests love, I love you, I love you, guapo... És que clar... És molt fort. Em recorda els fotomuntatges que feies i penjaves al Facebook quan teníem 12 anys. Sí, literalment. És que el creador, la creadora, deu anar per aquí. Però és que mireu la següent foto, per exemple, aquesta, que es veu en Roger cuinant el seu superprograma d'entrevista que sortirà per TV3, que fica Roger Carandell, toca'm el canell. Roger, el bon cuiner. Roger Carandell, igual a Carme Ruscalleda. Roger Carandell, regala'm l'anell, entre parèntesis, de casats. No té cap sentit, no s'agafa per enlloc, això. Bueno, quines bones rimes, eh? Poc se'n parla. Des d'aquí recomanem moltíssim la conta de fans de Roger Carandell, però avui no us volia portar això. O sigui, això ha sigut una cosa extra que ha aparegut. Perquè sí, el Long Li Xu, com a presentador, i diria més, director d'aquest programa, Adolescents i Cat, el programa de Adolescents per YouTube, em va dir, escolta'm, Joan, tu ets ambientòleg, a mi, quan alguna vegada havia estretat el programa de coses de medi ambient, m'havia agradat molt i és el que vull agafar. No sé quants temes tindré de nivell de medi ambient, ho anirem alternant, però avui us vull parlar d'un tema. Que és que ahir en vam parlar una mica, del tema dels mosquits... I no vull parlar d'això, però vull dir, els mosquits tigres, per exemple, que són uns mosquits molt cabroners, que són els que et pica i se't fa ronxa. Per què creieu que estan a casa nostra, a Catalunya? No sé, però fa poc que van arribar, perquè jo me'n recordo la meva tieta, quan jo devia tenir, 5 anys o així, sentir-la parlar per primer cop dels mosquits tigre i jo pensar...
i parlant-ne com una espècie invasora, i jo pensava que ens moriríem per culpa dels mosquits tigre perquè eren com una espècie tropical super heavy. Els mosquits tigres són una espècie que venen de l'Àsia, i van arribar aquí aproximadament el 2007, és quan es van començar a trobar com aquests bitxos, i lògicament no han vingut nadant. Els mosquits. Ni han vingut volant. Els humans, qui vols que sigui? Som els pitjors. Però com portes els mosquits, tigre? Clar. Com els... La cosa és, no els portes en una gàbia. Però allò que hi van els mosquits, els tirem i anem a putejar el món sencer. No. Hi ha una cosa que es diu així, la contaminació biològica, és un terme que es pot utilitzar, que és com els humans portem bitxos d'un lloc a un altre. Demà us parlaré més d'aquest tema, però avui us introdueixo una mica. La globalització, la cosa aquesta que estiguem tots superconnectats, sí. Té amb danys col·laterals, que diguéssim. Per exemple, que haguem escampat el Covid tan ràpid. Efectivament, per exemple, que tu pilles un avió, te'n vas a l'altra punta del món i entra una persona amb Covid que va fer... Llavors, clar, quan entra una persona amb Covid i surten 10 persones amb Covid d'aquell avió, i clar, tot està... La interconnexió té uns efectes greus, perquè, per exemple, els mosquits ens piquen a nosaltres, però, per exemple, si tu portes una espècie com d'animal a un lloc, i si està bé, segurament matarà a la seva competència, i això és el que es diu la contaminació biològica. I això ha passat amb els mosquits tigres? Amb els mosquits ha passat, doncs, que segurament van arribar aquí amb els ous dels mosquits, saps? Ah. Hi ha un mosquit que fica els seus ous, per exemple, en un camió que està ple de pneumàtics, ¿vale? Que el camió surt de l'Àsia fent xinu-xano cap aquí, arriba a les costes... Surt de l'Àsia, xinu-xano... Perdó. Pues ve un camió xinu-xano i porta aquests ous d'aquests mosquits. Els deixa en un port del Mediterrani, els ous cauen a l'aigua, eclosionen entre de 2 a 14 dies i ja tenim els mosquits aquí i ens piquen. És a dir, qui és el culpable de les nostres picades? La globalització. Qui és el culpable de la pandèmia? La globalització. L'hem d'eliminar, l'hem d'eliminar. A la merda la globalització. Tanquem les fronteres. És un tema llarg, el tema de la contaminació biològica. És un tema que jo vaig tocar a l'assignatura de plagues, de com estudiar xinges ambientals, i que demà us portaré un PowerPoint que vam fer amb uns col·legues. I l'entendreu millor, el tema de les espècies invasores i tot això. Però de moment ja sabem que el mosquit tigre és una espècie que hem portat aquí els humans i que notem el seu efecte durant les èpoques, en teoria, que haurien de ser més fantàstiques i de més tranquil·litat de l'any, que hauria de ser l'estiu, però tenim, pum, el cost ecosistèmic del nostre ritme de vida ens ataca directament. Em sembla superbé, Joan. Estem esperant el PowerPoint demà. Esperem aprendre molt més sobre el medi ambient amb tu i aquesta secció, que és magnífica. I diré més, més, no és un PowerPoint, és un preci. Un preci. Sí. És el next level, és el PowerPoint 2.0. És el next level. Increïble. Seguirem atents. Hauríem de deixar el programa aquí. Ens esperem demà amb una col·laboradora nova, la continuació d'en Joan i amb moltíssimes coses més. Fins demà. Adéu. I és que ell ha de ser el meu xicot de per vida. El veig pel carrer i m'encanta com camina. Bulles ni fa el seu cos i vull xupar la purpurina. Ell és l'addicció com si fos...